del ple de l'Ajuntament de Quatretonda de 26 de gener de 2015 a les 8. Hem donat uns minuts de cortesia, però no venen, a veure si s'incorporen durant això. Gràcies a tots per haver vingut. I comencem aquesta sessió ordinària en el punt número 1, que diu aprovació fiscal de l'acte de la sessió anterior de 10 de desembre de 2014. Tots l'heu vist, si no teniu ninguna consideració que fer, l'aprovarem per unanimitat. Passem al punt número 2, que és autorització de despeses, delegació a l'alcalde de les competències per a contractar, aprovació d'esplai i iniciació del procediment d'adjudicació de l'obra de construcció d'un frontó descobert d'una piscina i una pista de pàdel en Quatretonda. Aquesta moció va passar l'altre dia per la comissió. En la comissió la vam modificar a instància del PSOE perquè realment en la primera forma de puntuar hi ha un 30% va la rapidesa en finalització de les obres i un 70% el pressupost. El PSOE va indicar que el trobava més correcte que el 100% fora fa la baixada de costos, no ens va aparèixer bé, i vam incluir aquesta modificació, i aquesta modificació es va aprovar en la comissió, però no obstant. Pues entonces, aprovem este punt número 2 també per unanimitat. Una pregunta. La ubicació és allà en la zona nova que La ubicació és del carrer de Pilota a l'altra part del carrer. A l'altra part del carrer. I no s'ha plantejat per exemple fer una vista mà del bany de la piscina? No. Baix de la piscina no. Ho veiem en cap i tenen molts servicis. En cap de gent que això ara. Doncs no. La veritat és que no. La pista, per tot però que en un any no cap. Però una vista mà del executiu i els vestuaris al barri. No sé què és el que s'importa. No ens ho van dir, la veritat. Pensar que ahir és l'esperit també i que al final és sobre les coses. Perquè cada un la veritat. Vale. 3. Proposta de resolució del grup municipal socialista sobre disminució del valor cadastral dels immobles situats a zona urbanitzable sense instrument urbanístic de desenvolupament aprovat i revisió de la quota tributària de l'impost sobre béns immobles dels immobles afectats. Esta moció la va presentar el PSOE, va passar per comissió. En comissió li vam introduir una modificació perquè en la proposta original, en la segona part, venia d'una altra manera i el PSOE ens va fer canviar-la. Però al final no la vam aprovar i nosaltres vam votar en contra per una raó. Jo he parlat amb els tècnics detingudament. Els tècnics són Eduardo i Paco, que són l'arquitecte i l'aparellador municipal, i els dos es mantenen en el mateix. És que aquesta sentència no és aplicable a Quatretonda perquè és una sentència que parla del sòl urbanitzable i en Quatretonda, segons els tècnics municipals, l'únic sòl urbanitzable que n'hi ha, que és el del polígon industrial, sí que està programat. Té, de fet, un projecte aprovat, el que no s'ha desenvolupat. Doncs ells opinen, perquè ells continuen opinant el mateix, que no és aplicable. Per tant, aquesta és la idea. Jo m'hauria agradat parlar amb el PSOE avui així i jo he aplaçar la conversació perquè jo volia fer una proposta. La proposta és la següent. Llavors, jo vaig consultar de paraula en el catastre, en l'oficina del gerent, i el gerent em va dir que no es podien abaixar aquestes valoracions catastrals sense, i així no ho vaig dir en la comissió, sense modificar el pla general. Modificar el pla general suposava esgarrar-lo, tornar a començar, portem 100.000 euros gastats i em va aparèixer una barbaritat. Jo volia plantejar-li al PSOE l'opció de que si ells es comprometien a matisar aquestes coses que han publicat, diguem que l'Ajuntament de Quatretonda cobra de manera indeguda un IBI, dir que això no és deberes i que nosaltres cobrem l'IBI que toca, per sort o per desgràcia, perquè al fi i al cap va ser el PSOE que va aprovar aquesta connexió de valors. Jo volia fer-li a David la següent arreglo. Si ell està dispost a desdir-se del que ha dit, nosaltres estaríem dispostos a fer per escrit una sol·licitud a catastre i que de nou ens informara
de si realment es poden baixar aquests valors cadastrals o no. Perquè l'Oficina Central del Cadastre també va treure una nota en el seu dia dient que aquesta sentència no era aplicada. David Nové, jo no sé si vosaltres podríeu abordar alguna cosa al respecte. El que demaneu ara és un informe de secretaria. Digue'm si la... Una cosa és parlar de paraula i l'altra cosa és que hi ha un informe per escrit i és perquè... De paraula es pot comentar moltes coses i el que és invariable no té el mateix preu que etos i per tant si no té el mateix preu tampoc ha de pagar igual. De totes maneres, nosaltres el que volíem és un informe de secretaria. Entonces, per plantejar, votem la proposta independentment de que fem l'informe o deixem la proposta fins que fem l'informe? La proposta no és nostra, però jo, vista la situació, el que calia seria deixar-la damunt la mesa i entonces, però per plenari quan la deixem sobre la taula, intervenció, secretaria d'intervenció, està en l'informe per escrit, diguem realment si la sentència és o no aplicable. Correcte? I ara, jo volia arribar a l'entendre. I passem al punt número 4, proposta de resolució del grup municipal socialista per a sol·licitar una ampliació de la moratòria en cas de desnonaments i de la flexibilització de les condicions d'accés al mateix. També és una proposta del PSOE, jo vaig a passar a llegir els acords que sol·licita al Govern d'Espanya. 1. Introduir les següents modificacions en el Real Decret Llei 27/2012 de 15 de novembre de mesures urgents per a la protecció de deutors hipotecaris per a prorrogar la moratòria sobre alçament d'habitatge habitual. A. Modificar l'apartat 1 de l'article 1 del Real Decret perquè quede redactat de la següent manera. No és procedent l'alçament quan en un procés judicial o extrajudicial d'execució hipotecària s'haguera adjudicat al creditor o persona que actua pel seu compte l'habitatge habitual de persones que es troben en les circumstàncies econòmiques següents i mentre aquestes concorren. La concurrència d'aquestes circumstàncies impedirà la continuació del procediment d'execució hipotecària. B. Suprimir l'apartat 2 de l'article 1. C. El paràgraf inicial de l'article 3 de l'article 1 queda redactat de manera seguint. Perquè siga aplicable el que preveu l'apartat 1 han de concórrer les circumstàncies econòmiques següents. I D. Se suprimeix l'epígraf B de l'apartat 4 de l'article 1. I segon, que es comunique el que s'ha acordat al govern de tots els grups, al govern i a tots els grups amb representació parlamentària en les Corts Generals. També va passar per comissió, en comissió la vam aprovar per unanimitat i si vosaltres no res, doncs aprovem el punt número 4 i passem al punt número 5, prèxit. No? Ah, no, perdó. 5. En contra de l'informe de morositat del quart trimestre de 2014. Així està l'informe de morositat. Passem al punt número 6, donar compte dels decrets des de l'última sessió ordinària. I ara sí, punt número 7. Afers fora de l'ordre del dia, no en tenim. I punt número 8, pregs i presumptes. De les antenes de la moció que ja vam presentar nosaltres, s'ha sol·licitat algun informe, i aquí s'ha sol·licitat o s'ha fet algun tipus No, que no és fàcil. Jo estava sobre això. I després, ahir vam pujar a la serra i ahir quan passa el coll de l'Inglés per al PR172 hi ha un senyal de que hi pot. Les senyals, si no recordo mal, estava obligat. Ell, una de les condicions que se li posava era que ho senyalitzava. Senyalitzar la presència. El que és la senda del PR, en principi, ell només tenia... Pujar al museu. Ese señor le faló una de
Yo voy a ir por ahí, yo no sabía que No, pero es una- ahí no la por ahí. Y lo que no sé, porque yo igual no sé visto poco, o sea, está, pero en principio no voy a estar todo así para que en principio voy a estar, las parciales que es van a conseguir están en el archivo. Y per tant, allí, des d'on tenen exposat, en principi no necessita de Et dic que circular pagat és circular pagat sí. Circular pagat sí, supongo que ho haurem posat en l'assignat, entenc jo, perquè el que volen és circular per l'assignat pagat i circular pagat. Vale? Però sí que és de veure una de les condicions que se'ns ha posat que totes les indicacions anaven per ordre i que devien indicar. Algú del públic vol preguntar o comentar alguna cosa? No? Pues apa.